Hi ha diferents formes per explicar què és la globalització i algunes són ben originals. Ho ha descobert la campanya d'una ONG. Ara ha triat entre totes les propostes quines són les millors. Resumir en un curtmetratge d'un minut què és la globalització. Aquest és el repte que va llançar a la societat Mans Unides. Ara un jurat ha triat les millors respostes entre la multitud de clips diferents i originals que els han arribat. Aquí en tenen uns quants. Oh! Ah! Oh! Home, es buscava una cosa que fos molt ràpida, molt directa, que es pogués entendre ràpidament, no? Que es tracta d'un minut, doncs que el missatge fos... que no fos dispers, que de seguida s'entengués el missatge, que de seguida s'entengués el per què. Si me ves en el prostíbulo, es que estoy buscando placer. Si me ves en el prostíbulo... Estoy buscando a mi hermana. Si me ves en la comisaría, seré el denunciante. Si me ves en la comisaría, seré el detenido. Este es un mundo capitalista. A mí me ha tocado la cruz. ¿Hay alguien que dé la cara por mí? Cadascú tenia la llibertat d'expressar el que volgués, però en general tots els vídeos apunten això, els dèficits que té aquest model de globalització que estem vivint. La originalidad es lo que ha tenido más relieve, ¿no? Entonces, sobre todo esto y la frescura, algo diferente, ¿no? Porque ha habido vídeos muy mediatizados, sobre todo por opiniones que ya están muy dichas, ¿no? El que ha aportado algo diferente es lo que más se ha premiado.